sol·licitar-lo, quins serveis existeixen i una mica d'avantatges. El programa Kit Consulting entra dintre els fons europeus dedicats a la digitalització i el govern d'Espanya ha decidit fer com una extensió o una cosa semblant a el que és el kit digital, per això li diuen Kit Consulting. Val? És dirigit a pimes, que no micros, com el cas del Kit Consulting, del Kit Digital, amb l'objectiu de que rebin serveis d'assessorament en aspectes digitals. Val? Així com el kit digital, els que el coneixeu, doncs l'ajuda es materialitza a través d'un bo. Tu tens una quantitat per gastar, no has de decidir abans de demanar-lo amb què tu gastaràs. Un cop ja tens aquest bo, aquest saldo positiu a favor teu, doncs tu decideixes en quins tipus de consultoria tu pots gastar, sempre que siguin amb les empreses habilitades per prestar aquests serveis, que som els assessors digitals. Llavors, així com el kit digital de moment és entre empreses de 1 a 3, de 3 a 10 i de 10 a 50, aquí l'únic segment que coincideix amb les dues ajudes són de 10 a 50, perquè és de 10 a 50, de 50 a 100 i de 100 a 250. I quins requisits tenen? Doncs els mateixos que tenien els del kit digital, o sigui, ser una empresa amb domicili fiscal al territori espanyol, tenir una consideració de PIME, és a dir, si tens menys de 250 treballadors però factures més d'una quantitat que ara no recordo, doncs ja ets considerada gran empresa, per tant ja no ho podries tenir. Estar inscrit al cens, no ser una empresa en crisi, estar al corrent dels impostos, bueno, totes les consideracions típiques de rebre un ajut. Sí que he posat aquí un enllaç de no superar el límit d'ajudes mínimes, perquè a vegades no som conscients dels ajuts que hem rebut. Jo ho vaig fer per conèixer, és tan senzill com anar en aquesta web i en el filtres poses beneficiari, poses el CIF i ell ja li dius filtrar i et posa totes les ajudes mínimes que ha rebut l'empresa. Si en els últims 3 anys has rebut més de 300.000, que és bastant, doncs aleshores tampoc ets hàbil com perquè et donin, no és possible que et donin aquest ajut perquè està sotmès a aquest límit. A vegades hem demanat ajudes, préstecs o fins i tot avals que tenen un valor per l'Estat, com que és una ajuda de mínimis, i llavors allò et va sumant ajudes de mínimis. Llavors, com funciona el programa? Doncs fins fa res la data límit era el 31 de desembre d'enguany, del 24, però ara fa molt poc ho han ajornat fins al 28 de febrer, per tant tenim 2 mesos més de coll. L'única empresa de la que jo en sé que ho han obtingut, en un mes ja els hi han donat, és a dir, des que ho han sol·licitat ho han donat. Si funciona com el kit digital, això serà o t'ho donen o no t'ho donen perquè realment no compleixes alguna de les condicions, o et demanen subsanar alguna cosa, la presentes i després ja t'ho donen. En principi es dona a tothom mentre hi hagi pressupost. Aleshores, un cop s'ha concedit, abans de 3 mesos, aquí s'escurça el termini que coneixíem del kit digital, que eren 6 mesos, no, aquí en 3 mesos has de decidir el primer proveïdor amb el qual vols formalitzar un acord d'assessorament. I un cop comença la formalització de l'acord, tens 3 mesos també com a màxim per dur-lo a terme. En aquest cas no hi ha manteniment de tot un any, sinó que simplement es porta a terme amb un màxim de 3 mesos. A més, s'ha de gravar, per exemple, l'última reunió per poder representar, per tant, els terminis són molt fixes. I després, 5 mesos després de la formalització, que això, si arribéssim al límit, doncs serien 2 mesos després d'haver prestat el servei, doncs tindríem els assessors, hauríem de presentar la justificació i després el govern, doncs, com en el kit digital, ens paga directament en els assessors. Com es fa el tràmit de sol·licitud? Doncs realment és supersenzill. O sigui, jo ara si faig aquí l'enllaç, em va aquí, faig accedir al tràmit, em demana el certificat digital, posaré un certificat de la nostra empresa i directament
ja bueno, potser ara ha detectat que jo soc d'això, però en principi directament sí, veieu, aquí ja està, ja és un qüestionari molt semblant al, al del kit digital i la diferenciació és que et pregunten, ja et fan una mica com el test aquell que fèiem abans fora de la plataforma de lo que és la maduresa, doncs aquí et fa 4 preguntes de com està la teva empresa a nivell de, de consultoria, capacitació, projectes de transformació, etc. Val? Llavors, quins serveis existeixen? El, el kit, la veritat és que, a més, tots els serveis són de 6.000, per tant, l'única diferència és que les empreses de 10 a 50 que tenen 12.000 doncs poden gastar-se els diners en 2 consultories, les que són ja una mica més grans tenen 18.000, amb la qual se'n poden gastar fins a 3, si ocupen tot els 6.000, i les altres, les més grans, es poden gastar fins a 4 serveis d'assessoria. Jo explico una mica els que ofereix Coneix, després veurem els que no ofereix però que també estan disponibles en el programa d'ajut. Vale? El primer és intel·ligència artificial. Bueno, aquí volem fer constar que tant per aquest com pels altres, perquè sempre hi ha una pinzellada d'IA, doncs comptem amb un servei d'experts amb IA perquè col·laborin amb nosaltres. Val? En tots ells, la nostra voluntat és la mateixa, és veure com està el negoci, amb quines àrees pot necessitar i especialment, si teniu Coneix, identificar com el Coneix pot evolucionar per fer que la vostra empresa sigui més competitiva. La primera està molt destinada a intel·ligència artificial, és a dir, buscar les oportunitats basades en IA, planificar implantar solucions basades en aquesta tecnologia per millorar l'eficiència operativa de la teva empresa, la presa de decisions, la satisfacció dels clients, etc. Tampoc no vull... Tot això està copiat de la nostra web i és com ha definit l'Estat cada servei. Val? Hi ha un altre que és anàlisi de dades, doncs dades a valorar totes les dades que tenim externament i internament per poder perfeccionar els nostres negocis, per prendre millors decisions, per perfeccionar l'estratègia empresarial, doncs això, identificar les dades clau, assessorar per treure el màxim profit, producció d'informació valuosa. Aquí també entrarien tot el tema dels KPIs i de les pantalles de BI que poden ajudar a treballar millor. I també sempre, com dic, una pinzellada d'IA, possibles aplicacions de la IA en l'àmbit de l'anàlisi de dades. Hi ha un altre que és l'anàlisi de dades avançat, que és simplement la continuació de l'anterior. I llavors aquí sí que et diuen, quan hi ha una consultoria que és avançada, sempre et diuen primer has de fer la bàsica, no pots anar directament a l'avançada. Processos de negoci i producció, aquest ens sembla bastant interessant, o sigui, bueno, passar el rasclet una mica, veure els vostres processos de negoci i veure quines operacions es podrien optimitzar, ja sigui doncs, implementant noves funcionalitats al vostre Coneix o canviant procediments o introduint eines d'IA per millorar els processos de negoci. I aquest, que és bastant similar, a mi em sembla, estratègia i rendiment de negoci, doncs seria el mateix, és a dir, un pla d'estratègia de negoci per posicionar el posicionament competitiu, recollint la inversió necessària, les eines adequades i comptant també amb tecnologies d'intel·ligència artificial per millorar la capacitat d'anàlisi. I per últim hi ha la transformació digital 360, que potser aquest seria l'eina que hagués ajudat abans d'implementar el kit digital. No? Si t'analitzen veure els processos que tens comercials, eines tecnològiques i veure quin és el teu nivell de digitalització per veure com es pot connectar tot i com pot fer que l'empresa funcioni millor, doncs després podríem dir, bueno, doncs, el que necessites és implementar aquesta eina, aquesta altra, aquest pla de capacitació, etc.
Llavors, hi ha aquests altres que a l'últim vendes digitals jo crec que no us aplica a cap dels que esteu aquí, i els tres assessoraments de ciberseguretat, que són ciberseguretat bàsica, ciberseguretat avançada, que no es pot fer si no tens el primer, i ciberseguretat per la certificació, que tampoc es pot fer si no tens els altres, que no els ofereix conèixer. I sé que he anat ràpid, ara ja repassem els avantatges del programa. Obtenir un assessorament professional a cost subvencionat, realment veure, continuar estant al dia de les eines i processos que existeixen i les oportunitats que hi ha avui en dia per poder ser més productius, doncs us ajuda a ser competitius. Poder també clarificar les prioritats en quant a no ens deixem enlluernar perquè existeix una tecnologia que pensem que és estupenda i sí que ho és, però potser en aquest moment ens convé més posar una altra eina. Si no teniu un ERP, com sigui Coneix o qualsevol altre, doncs en totes les ERPs hi ha una part de consultoria per analitzar els processos en els quals com esteu treballant ara, per poder determinar bé quines feines, què s'ha de configurar i com s'ha de configurar, doncs seria una manera també d'estalviar alguns costos d'implementació d'una ERP, a resoldre reptes comuns del sector, millorar la teva empresa, tenir un assessorament personalitzat i que al mateix temps sigui especialitzat doncs pot ajudar a determinar la informació clau que et pot ajudar a prendre decisions més àgils. I una mica com deia abans, no? Fer un millor ús del programa Kit Digital per saber a on hauria de dedicar la inversió per millorar la digitalització de la meva empresa. I ja està. Amb això, ostres, la Meritxell Barrera s'ha quedat que volia accedir i no l'he vist. Hauria de... sort que ho hem gravat. Doncs amb això ja ho he explicat tot. Ja vam veure que era un seminari molt curtet. Deixo de compartir i us passo la paraula per si teniu alguna pregunta. Digues, Estela. Hola. Sí, súper senzill, no? Al final l'explicació és senzilleta. No, el dubte que tenia era, Judit, és a dir, és només consultoria o és aplicació real? És a dir, si es detecta que hi ha algunes... que el coneix, ofereix, no? Algunes solucions en base IA o el que sigui i l'empresa ho necessita, és només consultoria? És a dir, només detecto que hi ha això o és consultoria i l'aplicació? És a dir, t'activo això perquè ja ho tenim al coneix. Este és el gran dubte que penso que Vale. tenim. A veure, realment està definit només per consultoria i per posar com un cas d'ús, com una prova de concepte, per veure com funcionaria el que s'està proposant. Una altra cosa és que si coneix, doncs pot portar a terme la consultoria en menys hores de les que costaria a l'import d'això, doncs no les dediquem ja per fer més del que seria estrictament necessari. Per tant, nosaltres intentarem ja activar, perquè creiem que amb els imports que hi ha es pot fer més que la consultoria. Bueno, hi haurà empreses que no, que és a Clar, dir, que necessiten molta d'això, però empreses clar, precisament que ja tenen coneix, que les teniu molt treballades, sí, exacte. quasi que també sabeu vosaltres directament què els hi podeu oferir, no? Sí, sí. Hi ha unes passes que no ens podem saltar, en plan, la primera d'això, hi ha uns informes d'un mínim de no sé quantes pàgines, hi ha reunions que s'han de gravar, hi ha uns passos això, que s'han de fer i s'han de fer ben fets, i la nostra idea és fer una consultoria que sigui útil, evidentment. Però si hi ha un pressupost que s'obre respecte a el que fem, doncs evidentment ho posarem com a pack d'hores per implantar. Val. El tema. I l'última ja està. És a dir,
no sé jo, per exemple, a CAE, no? Processos de negoci i producció o IA, tinc el dubte, perquè en realitat sí que ens agradaria de tot el procés, que ja tenim un procés molt marcat, que a més coneix, és la BIA. Mhm. Eh, quasi que és el mismo, no? És a dir, IA i procés operatiu és el mateix, és a dir, com ho hem de decidir? Això ja ens ho direu vosaltres. És a dir, mira, agafa això. Home, jo et diria que nosaltres ens sentirem més còmodes fent processos de negoci perquè us coneixem i serà més senzill, però que també incluirem ara. Hi ha empreses que no, que ja han optat per fer un projecte d'IA i que volen anar directament a veure com poden, eh, com eines d'IA es poden complementar amb el Coneix per prendre decisions més ràpides o per fer Mm, prediccions o per mm, per mm, portar-ho més enllà del que està mm. actualment. I això vosaltres també ho podeu fer perquè teniu un Sí, partenariat amb una empresa d'IA. exacte, Vale, exacte. Sí, vale. sí, sí. Jo No sé tinc, si... Gràcies. jo tinc una pregunta. Heu dit algunes etapes que eren bàsiques i altres avançades. Amb el que primer has de passar per la bàsica i després l'avançada, amb aquest kit consulting podem fer les dues? És a dir, si fem la bàsica després es pot demanar per l'avançada, entenc? Sí, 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 sí. Vale, Sí, sí, vale, vale, absolutament. vale, vale. De fet, jo crec que la seva intenció és La idea és clar, que fer és una aquesta. primera etapa i I després... després una segona, sí, sí. Vale, vale, vale. De tota manera, clar, evidentment podem parlar amb cadascú de vosaltres i veure quina tipus de consultoria, segons el que necessiteu, us pot fer més útil. Vale, vale, Sí. vale, per això. Vale. Mhm. Més preguntes, més comentaris? Ja heu vist que és molt senzill. O sigui, demanar-ho jo crec que és més senzill que el kit digital, que tampoc. El més difícil és arribar a la pantalla d'entrada i les preguntes, les declaracions aquestes podeu consultar tot i el que jo em dic no raó no mato, que és no faig malbé, no faig malbé el medi ambient, no estic en crisi, no sé què, doncs, que són les mateixes de sempre i després contestar 4 preguntes de com està la teva empresa i ja està. I la declaració de mínimes. Hola, hola Judit, hola a Hola, tots. Meritxell. Jo és que he arribat ja quan estava la truita acabada, ja. Sí, em sap greu perquè és que jo estava fent la presentació i hauria d'haver deixat algú que estigués a la porta d'entrada, diguem, per Sí, no, deixar no. entrar. Jo quan t'he vist dic, uf. Ja podrem fer 5 cèntims amb les preguntes que ha fet l'Estela, més o menys ja he pogut anar veient cap Mhm. on anava derivat i ja et demanaré a tu eh, Val, suport a banda, gràcies. perfecte, perfecte. Veig que a la Montse, no sé si ho veu demanar ja o no. Yes. Bueno, potser podem deixar de gravar-lo ja.